Sí, no, si l'he vist, penal, no? Doncs, bueno, ja està. Arribarà, no? Quantes setmanes són? No, moltes, no? Any i mig, no sé quantes són. Arribarà. Ja ens el pitaran i arribarà. Sí, a veure, al final jo crec que el que destaco és també hi ha el component casa fora, però jo crec que a casa, no? Doncs el Múrcia, a casa seva, a la Condomina, la primera part, van tenir situacions de tir i evidentment el nostre porter allà va treballar, la segona part va marcar 3 gols, crec que avui doncs, han xutat una vegada entre els 3 pals, que ha sigut una petita errada nostra d'Àlex, que es confia en una zona on no s'ha de confiar, i crec que res més. El Múrcia, una plantilla doncs, amb els jugadors que té, i crec que avui l'equip ha fet un partit molt competit, molt seriós, no? És cert que ells no han generat i nosaltres tampoc, molt poc, però bueno, és un partit de la categoria on l'equip ha estat francament bé, en fase defensiva, ha tingut estones en pilota, ha sigut un equilibri bo, no? I s'ha entre el que és doncs, defensar i atacar. L'afició ens ha animat molt, això ens ha donat una energia extra. Jo personalment estic molt satisfet perquè doncs, fent les coses així sempre o tindrem moltes possibilitats de guanyar punts. Sí, al final sumem contra un bon rival també, no? Crec que els pròxims, a part de l'Auda i el Barça, bé, després no, a casa vindran rivals de tipologia similar. Crec que no, és bo saber que estem competint contra qualsevol. Crec que doncs, l'equip ho està veient, ho està absorbint, està entenent doncs, el nivell d'atenció i de concentració que hem de tenir per precisament fer els partits que fem avui. En ocasions, no, o en altres partits segur que tenim un puntet més d'encert en aquestes situacions d'última línia, situacions d'àrea, i crec que l'equip fent les coses com les ha fet avui guanyarà molts més partits que no empatar-ne i perdre'n. Sí, guanyar el partit, evidentment. Jo crec que també s'ha vist en els primers minuts, l'equip avui ha sortit molt intens, els primers 20 minuts de partit han sigut molt macos, l'ambient era bo, l'equip ha corregut molt bé, ells no trobaven la manera, no, de generar-te joc per dins, llançaven directament a línia 3, no t'agafaven les esquenes, no? Situacions que a vegades doncs, han pogut passar anteriorment no n'ha passat cap, és a dir, crec que, no, a excepció, repeteixo, no, del moment aquest, no, de l'Àlex amb aquest excés de confiança, crec que no hi ha hagut cap errada de cap jugador, que crec que és una molt bona notícia per ells individualment i per la suma de les parts i el que fan com a equip. I amb el 0-0, doncs, quan queden pocs minuts i comencen les finestres de canvis, doncs, la idea era treure gent que pogués, àrea rival, amenaçar una mica. Personalment estic satisfet, entenc també, no? Juguem a casa, hem de sumar 3 punts, jo crec que tothom ha vist, no? Doncs, el partit, els dos equips, no? Ostres, el Múrcia no semblava que tingués gaire cosa, no? Bueno, crec que això és mèrit nostre més que una realitat palesa, no? El Múrcia té una gran plantilla que avui no s'ha sabut com jugar perquè nosaltres ho hem fet molt bé. Bueno, també, mira, quan vaig entrar de primer entrenador vaig agafar el llistat de targetes i pràcticament no en tenien cap amb cap jugador i deia, hòstia, això què passa aquí, no? I crec que no juguem a que ens treguin targetes, però crec que també mostra, no, la intensitat en les disputes i els duels, potser algunes o moltes avui no, doncs es podrien haver evitat. Alberto ha tornat a entrar d'inici, que ell ho necessitava, no, personalment, ha estat molt bé la primera part, doncs ara torna a tenir ràpid, no? Ja és una cosa que vam comentar, doncs vol fer no vol fer, ell evidentment vol estar al partit, no? Però ara ja fa la pausa ràpida i el tornarem a tenir després per al Barça Atlètic a casa. Christian creiem s'ha de valorar i demà doncs, sabrem més, però jo crec que estarà bé el Christian.
Això, amb aquest ambient perdrem poc aquí a casa d'aquí a final de temporada. Ha sigut fantàstic, és el que es necessita, és el que ha de ser. Han apoyat l'equip de manera espectacular i segurament per això tenim un punt i potser hem arribat a minuts importants estant dins del partit i a vegades, com és futbol, doncs amb una petita acció cau de la teva banda i és evident que t'han faltat recursos per mereixer aquest gol. No estic dient que haguéssim d'haver guanyat, però a vegades als minuts finals passa alguna cosa, prop de l'arribar, marques tu i això doncs avui hagués sigut sobretot gràcies a l'afició, perquè és la que ha aconseguit portar l'equip en els minuts importants estan dins del partit. No, estem, com t'ho diria, estem nedant brassa, és a dir, traiem el cap, tornem a ficar, traiem el cap, el tornem a ficar, i estem responent bé a això. Cada cop veig la gent més estable, més posada, molts jugadors arribant a un bon nivell individual seu. És el cas, per exemple, d'Armando Corbalán, que crec que ha firmat la millor actuació personal seva de tot l'any. Àlex Gualda doncs, ha corroborat l'estat amb el que està, el tio ha fet un bon partit, Guillem Molina porta 5 o 6 partits, pràcticament des que estic jo, a un altíssim nivell. Adán ha hagut de jugar 90 minuts i ha estat molt bé també. L'Àlex Sala, quan l'estem requerint de central, doncs està fent les coses molt bé. El César no l'han superat ni una vegada, és a dir, l'important és, més que el rival, com estiguem nosaltres per aquesta carrera de braça on un dia treus el cap i l'altre dia el tornes a ficar a l'aigua i estem en la disposició de competir els partits que entenc que a vegades sembla que no sigui suficient, però estem en aquest escenari de lluitar fins al final. Lluitarem moltíssim, crec que avui personalment jo em sento satisfet i s'ha de felicitar l'equip per l'energia que han posat i ara descansarem i anirem a Bilbao, doncs, com sempre, amb ganes de sumar els 3 punts. Mira, la gespa crec que també, el camp està millorant, avui estava més dur, ja no, és a dir, no s'enfonsa en parts on estaven toves, crec que això el jugador també ho agraeix, i crec que doncs, amb la gespa s'està fent el màxim durant totes les setmanes que portem aquí i està millorant i cuidar-la perquè estigui millor, perquè ara ve UD a casa i després Barça Atlètic. Al final està en el partit per guanyar-lo. Ara són 9 partits sencers, 9 i mig comptant l'UD, o 10, però 9 i mig i hem encaixat 5 gols. És a dir, està clar que també ens falten l'altra part perquè n'hem marcat 6 o 7 o no sé, 6 segurament, però l'equip s'està no adaptant, sinó posant el to que necessita per la categoria, per primera ref, venint d'on veníem, que eren més, no febles, però més fràgils. Jo crec que la paraula fràgil, i jo ara no veig fragilitat, a dia d'avui no veig fragilitat per enlloc, costa fer-nos ocasions de gol, i seguirem així. Per tant, el que s'ha d'esperar aquest equip és un equip que lluita com avui i com tots els altres partits fins al final per aconseguir el nostre objectiu, que és, evidentment, quedar-nos a primera ref.